és absolutament necessari, malauradament, avui en dia, per aquesta xacra social que no s'acaba i té visos encara de no acabar-se. I tant de bo l'any que ve no haguem de fer un acte com aquest. Tant de bo. A veure si d'una vegada per totes, amb una mica de pedagogia i tal, s'acaba d'una vegada per totes. Anem tots a una, tots, dic tots, homes, dones, la societat en general, contra aquest sistema patriarcal que ens fa mal a tots, sobretot a les dones, però als homes també us fa mal aquest sistema. Canviem-lo, sisplau. Anem tots a una.